I a més, vos parlarem d'una darrera moda, la de tenir nadons reborns a casa, que no sabeu què és. I ara vos ho mostram. Són una classe de pepes que se varen crear a Alemanya durant la Segona Guerra Mundial i que se caracteritzen per seu realisme amb un nadó. Això sí, necessiten una sèrie d'atencions específiques perquè no se deteriorin. Aquí els veus. I a Balears també hi ha gent aficionada en els nadons reborn. I qui els ha trobat? Idò, el Raül Valls. Raül, mam, ja en tens un en el braç. Ai, Mali, mira en Pau nostre. Hola, Pau. No ploris, rei, espera't, no ploris. Espera't, en Pau, yes, au. Avui vos presentam a Netel i en els 12 fills que ja t'he fet Netel. Aquí vol de veure tan xalesta, tan corrella. I avui no vos mogueu perquè en directe vos mostrem com sempre aquí cada dia, que és això del bebè reborn. Ah, tot no vos ho mostrem aquí cada dia, no vos mogueu. Au, idò. Tot d'una hi tornarem amb en Raül i amb moltes més coses, com vos dèiem, però per veure, mem, que mos contin què és aquesta moda de reborn. Anem un minut, la publicitat, però tornant tot una. Fins ara. Ara anem en directe fins a Serenal, on han deixat en Raül, que l'hem vist abans, una espipallada mos ha mostrat d'aquests nadons, com a mínim sorprenents. Xerram des reborn. Raül, a veure, conta-mos primer de tot, qui és que fa aquestes pepes? Pepes tan realistes. Mira, jo no sé si som a Son Dureta o bon, però el fa Netel, que és mare de 12 o 13 fills ja n'ha fet. Etel, com anem? Hola, molt bé, gràcies. Quan ningú diria que fossis mamà de 12 o 13? Ah, no, trobo. Que no, escolta, men, com és això? Ara quin estàs perint un, diguéssim? Sí, ara estic posant els cabells a un, perquè és un cabell que és natural, el cabell, i se posa amb una agulla molt prima perquè no deixi marca ni cap forat, i se va clavant a medida que vas clavant el cabell, no saps si en claves un o en claves dos, perquè cada punxada és una feina de xinos. Sí, o no. Quina feinada. Mare meva, quina feinada. Mem, escolta, i jo me demano, Digue'm. tu d'on te va pegar per comprar un bebè reborn, perquè ara aquí el veig ja mig acabat, però aquí tot això s'ha de pintar, les venes, tot. Tot. Pas per pas. Men, com se fa? Mira, jo tot ho he de comprar fora, perquè aquí sí que no he trobat cap puesto que em venguin, cap material, i te ve tot desmuntat, i te ve com si estigués en blanc. Tu, Pau, no miris, rei? Tu, Pau, no miris. Hi ha unes pintures especials que s'aixuguen en calor i vas donant capa damunt capa, unes capes molt fines d'aquesta pintura, i cada capa d'una aixugada amb un forn d'aire calent. Mare meva. Quan està fred pot tornar a donar una altra capa de pintura damunt, fins que aconsegueixes el color que vols. Fas les rues, les ungles, les venes, tot. Raül? Quan has acabat, bé, el nas també està perforat, perquè darrere llavors poses una tela negra perquè doni profunditat. Poses els cabells és un cabell natural, és un cabell de moair, i se clava amb una agulla, ja ho heu vist. Escolta, me demanen a Victòria, i com teneix aquesta afició? Mira, perquè fa un parell d'anys el meu home me'ls va mostrar per fotos, per internet, i me van agradar molt. Vas quedar sorpresa. Sí, i me va animar a provar-ho a fer. Mira, escolta'm una cosa, això, perquè tu estàs amb coberta i jo, bueno, aquí tinc en Pau, que està adoptable, en Pau nostre, no? Sí, en Pau, sí. A Pau? Bo, espera, que aquí tinc una altra pobreta titonella. En Pau, queda aquí, no ploris, rei. Ai, Pau, te cau el cap. Així. És que jo... Mem, i tu que nom, reina? Que nom, aquesta? Aquesta és Ceci. Ai, Ceci, que té curiosa. Mem, Ceci, anem a veure el veïnat, perquè estem a un bar aquí, Serenal, de Llumajor, m'entens? Espera't. Ai, Ceci, que mostres les vergonyes. Espera't, que ton pare no te sap dur molt bé. Hola, ¿cómo estás? Bien, bien, bien. ¿Qué te parece mi niña? ¿Te gusta? Ay, me encanta. ¿Te gusta? Sí. Guapísima. ¿Qué te parece? Ah, me encanta la niña. ¿Parece real, sí o no? Sí, de verdad que sí, que parece de verdad. Tu què trobes? Sí, m'encanta, la veritat que pareix idèntica. I com és en el tacte? La nena no plora, això és lo bo, no? Me demana, Victòria, com és en el tacte? Toca-la, pareix una nina de veritat o no? Està un poc freda, no? No puc freda, sí, però és morta. És que si ja estigués a temperatura corporal ja seria massa, això. Perdona, que pesa com un bebè de veres, ah que sí? Sí, més o menys. Com va rellena ella? Va relleno de microvidre i de boat que estigui blanet,
perquè hi ha persones que no ho rellenen en el que toca, però els seus microvidre o microsferes, perquè així pues, no produeixen ni melons, ni agafen humitat, Normalment ni faltaria res. que ara en el sushi me sortís un bitxo per dir moriràs. Calla, per Mam, escolta favor. una cosa, i això la gent ho ha de fer o tu li pots vendre ja, diguéssim així? Aquesta se pot vendre així, per exemple. Jo vaig fer gent i se van I venguent. de fem una cosa, mira, mos quedam en Netel, en el Susi i tota la família, però després vos presentarem a les mamades adoptives. Sí, perquè el podeu adoptar i vosaltres també si voleu. Així que no vos mogueu perquè tot dura. Tornem en directe en el Susi, les mamà, Netel, res, una gran família aquí. Ja ho veig. Família numerosa. Avui de Raül. Després hi tornarem amb ell i en la Marina també i amb moltes més coses que vos hem de contar d'aquí uns minuts. Fins ara. I ara tornem en directe fins a Serenal de Palma per descobrir una micona més, els anomenats Reborn. Ho recordeu que els hem vist fa molt poquets, aquests nadons que apareixen de veres. Allà hi continua el nostre company, en Raül Valls. Raül, a veure, aquí mos presentes ara. Aquí continuem, Victori, i ara vos presentam en Xenxo, que va ser el primer que va dur en aquest món Netel. Netel va ser aquest el primer, no? Sí, aquest va ser el primer de tot. Quin temps fa d'això? Pues fa un poc més de 2 anys. Ai, doncs no crec molt en Xenxo. No, fa molta bonda, se porta. Fa bonda. Escolta, si te volen localitzar, com ho poden fer? Pues mira, a través de Facebook, com a menudets bebès reborn d'Etel, o ara a partir del març estarem a Palma en el carrer Bisbe Perelló número 5. Molt bé. Allà també em poden trobar. Perfecte, ja ho sabeu, si voleu ser papàs o mamàs d'aquests nins tan curiosos, Netel vos ho explica tot. Però n'hi ha que ja ho sabien en això, i vos presentava una mare molt jove que té 10 anys. I nom? Laia, Laia, escolta, ets la mamà de qui? de la Lídia. De na Lídia. I quin temps té na Lídia? Un mes? Un meset. Has vist, mal dir. Na Lídia no diu res, Se porta bé. Sí. Sí, i el vespre se plora. No. No, tanta sort, Quin susto, si de plorar. Perquè, escolta, mira, la veus aquí, que l'aguanta molt bé, i qui t'ha ensenyat a aguantar-la així de bé? Mo mare. Ta mare, perquè aquí, clar, jo, sincerament, engordar un lot poques vegades, però sa mare li ha ensenyat a engordar-lo i ella en 10 anys ja ha estat una mare, bones com va? Va bé, tu. Beníssim, escolta, quan va arribar aquest nou membre de la família? Va arribar per Pare Noel i estem tots encantats. Molt bé, no? Sí, molt bé. Vull dir que tanta sort que no menja. Tanta sort. Perquè si no, bé, ja ho veig, en Xenxo, en 2 anys i no diu res, titet. I aquesta que nom ho sabem. No ho sé, que no. Que nom és ell? Alba. Mira quina brica. I no, Alba, el ben que veieu d'ella. Veus? Vas fer una bona feina en Alba, tu, Molt bé. Ja ho veig, i duen aquest, d'això, xumet, ho veus així, au, posat i no diu res d'ella. Escolta, que hem de dir-vos que en aquest cas fem un pot de broma, però també pot servir per teràpies, Norberet, tu digues-mos això, conta-mos-ho, perquè, espera, me podré en el sushi aquí que m'agrada a mi, en el sushi. Sushi seu. Mem, per què pot servir en el sushi? Serveixen per teràpies, per gent major, per gent que està malalta, o gent amb deficiències. També serveix per gent gran, com nosaltres, que ens agrada engronsar o tenir un infant en braços. Per nines una miqueta grans, per nines petites no, perquè són muñecos de col·lecció i n'hi ha un només de cada, no se repeteixen. Són exclusius i per tant tampoc no són econòmics. No, i no són econòmics per jugar una nina petita i que el pugui rompre. I per fer pel·lícules, per tenir escaparates... Per les pel·lícules, tu mal dir. I doncs res, bé, ja ho sabeu, si voleu, en el sushi vos du... En el sushi. Bé, en el sushi també, si la voleu és adoptable. Sí. Ai, doncs el sushi la podeu tenir que vostra. Però Netel vos pot fer un fill. Sona malament, però és així. Netel vos pot fer un fill. Res, Netel, moltes gràcies. De res, de l'altre. Ja ho sabeu, I molt aviat seran a Palma. Nosaltres ens quedem aquí. Jo me pensaré si adoptar-ne cap o no. Ala, que vagi bé, fins demà. Ai, Raül, fins demà. I res, ja mos ho contarà demà, ell, què ha fet.